sobre praderas. Prueba surcar ríos. Penso que les coses es tenen que fer a un ritme que et vingui bé a tu, no forçat per una necessitat de mercat o treure un disc és algo molt important. A mi m'agrada la música, vull dir, jo quan era petit volia ser músic. Tenia aquesta falera, la meva mama em deia, tu estàs tonto, nene, lo que tienes que hacer es estudiar. I jo deia, no mama, jo seré músico. I soc músic. He sigut sempre músic d'acord, igual que soc pintor d'acord. Aficionat, pinto per afició, però miro amb ulls de pintor, m'ho miro tot, ho retrato tot, els colors, la llum, sempre, sempre. I llavors em fa falta temps per tot això, no puc anar de pressa, vinga, a pintar, vinga. No, tens que anar fent. Jo sempre penso que la lentitud és viure una mica més. Viure ràpid, fas molt, però no te'n recordes del que has fet. Esperança, vull sempre pensar que tenim solució. A l'ésser humà som una mica disbarat, però també som llum, tenim una part de llum, no? Una part d'ombra. Esperança, el meu disc, sempre soc molt positiu, sempre el meu discurs, sempre a vegades soc una mica crític, a vegades combatiu, si tu vols, no? Quan parlem de natura, per exemple, a mi em toca molt el que estem fent a la natura, en nom d'un progrés dubtós, per mi, molt dubtós. 4 es porten el gat a l'aigua, que es diu, no? I la resta va visquent com pot, però finalment rep la natura, que és la mare de tots, no és l'esclava nostra, és la que ens dona la vida. Pues molta alegria, van passar 2 hores i pico, molt de pressa, fins i tot que jo vaig pensar que havia sigut més curt, del que després, quan va acabar, em van dir no, has estat 2 hores i 20, penso, no? Jo ho vaig passar molt bé i penso, bueno, per lo que vaig veure, no?, mirant a la gent, no?, perquè jo quan estic cantant m'agrada mirar la gent, m'agrada molt. És una manera de comunicació, no? Les cançons són un vehicle perfecte per comunicar-te, d'alguna manera per donar la mà i rebre la mà, no? D'una manera, dit d'una manera metafòrica i a vegades física, no? La gent dona la mà i... Jo ho vaig viure molt bé, molt content. Estaven començant, de fet hem fet assajos d'uns dies i allò que dius, bueno, aviam com surt. Va sortir bé perquè estàvem molt tranquils, la gent estava contenta i, bueno, a vegades em vaig equivocar 2 o 3 vegades de lletra, però amb molt bon humor. Vull dir, l'important sempre és tenir bon humor i bona fe, no? I va sortir bé, jo penso que va ser una nit maca, per mi ho va ser, d'aquestes nits que queden per una mica la llum que té, no? La gent molt il·lusionada. Sempre quan comences una gira, i aquesta està començant ara, la gent que arriba és una mica, aviam, hi ha gent que no ha vingut, havia alguna gent ahir nit aquí a Sant Cugat que no havia estat mai a un concert nostre, no? Ostres, me l'he passat molt bé. Bueno, pues això es notava. Pues penso que has dit una cosa clau, no? Poder fem masses coses inútils, poder comprem masses catxarros que no fem servir mai, poder estem ficats dins d'una roda que volta massa de pressa i que ens demana, el que ve darrere sempre t'està donant cops perquè avancis. Poder no fa falta anar tan de pressa ni tan lluny. Poder el que fa falta és l'essencial, respirar, menjar, viure, tranquil·litat, una vida més llunyana, diguem-ne, de treballar per guanyar diners, per comprar catxarros que no ens fan falta. Buah, no sé, jo no puc definir-lo perquè jo sóc un pintor intuïtiu, soc autodidacta, tinc uns estudis de disseny d'escola d'arts aplicades, però no, la meva tècnica és anys d'il·lusió, de ganes, de posar... A mi m'agrada la pintura impressionista, m'agraden molts ismes de la pintura, moltíssims. Fins i tot a vegades m'agrada el cubisme, que ja és una perversió total ja, però m'agrada també a vegades. Bueno, no podria definir-la, és pintura intuïtiva, diguem-ne. Bueno, hi ha de tot, hi ha gent que diu que està bé, hi ha gent que diu que no s'entenen, hi ha gent... Jo no sé, la meva obligació és pintar i deixar el meu discurs flotant. Si li serveix d'algú a algú, doncs estaré content. Si només és un enigma, doncs també està bé. A vegades els enigmes també ens donen alè, no? Unes hores. A vegades tot fet, tot explicat, tot dit, també és avorrit. El tercer? Ostres, bona pregunta. Podria ser Calamaro.
Andrés Calamaro compliria el perfil, per exemple, per ser un tercer camaleó? Jo li tinc un respecte i una admiració musical. Com persona no el conec, però el que conec d'ell, que és el que m'interessa a mi, que és la seva obra, a mi m'agrada. Jo vindria aquí a Sant Cugat molt content, agafaria el cotxe des de Barcelona i vindria a veure'l, perquè m'agradaria segur. Sobre barrales corales, pa'l alba pálida ve de paso, que flota sobre espumosos mares. Yo de un pez de hoja de lata, flor de agua, que en el monte baila en los estanques. Busca en el ruido de la plaza, te busca en los planes de ciudades que ya no recuerdas, te busca en el perfume de mujeres que pasan, en los silencios que crecen cuando ellas no hablan. Cuando una tarde de sol, una tarde de sol si la quieres, ella es un tesoro que nadie podrá arrebatarte, te guardo una mirada risueña que nada pretende, te guardo en